Jo vaig saber per la metgessa meva, que em va trobar una mica si vaig de moral. I em vaig apuntar, perquè jo sempre m'he apuntat a tot el que van dir. He anat a veure un quadre i cadascú dà l'explicació de lo que veu. Jo crec que l'art, com teràpia, jo crec que és molt bo. Per exemple, ara que hem estat aquesta estona, tu no oblides que tens artrosis, que tens el que sigui. A més, enriqueix molt a la persona. Pues que surts d'aquí i veus les coses de diferent manera. El projecte intenta combinar el que és mostrar les obres de Picasso, però portar-les al seu terreny, que se les sentin seves. I també anar creant dinàmiques perquè aquests participants interaccionin entre ells, perquè el que volem és combatre la solitud. Per tant, s'han d'establir dinàmiques en les quals ells es vagin empoderant de manera individual, però que també vagin fent xarxa entre ells perquè puguin fer una amistat.